La Catalunya del segle XVII s'apodera del cinema comèdia de Barcelona per l'estrena de Serrallonga. I com a les millors estrenes, no hi falta de res. Catifa vermella, molt de públic, espectacle del carrer i un gran repartiment d'actors. Visca Serrallonga! Ah, vostè m'ha convidat a poc de vist? Vaig estar moltes trucades, però moltes, eh? Va trucar molt. Per de menys 30. I què coneix vostè de la llegenda de Serrallonga? Bueno, jo quasi que la vaig llegir fa pocs anys, però no me'n recordo massa, ja. Ha de ser molt interessant, perquè és una cosa d'aquí de Catalunya i és molt nostra. L'he sentit parlar molt, però no sé exactament la seva vida, i així me n'entendré. Visca! L'home, el rebel, el Serrallonga, dolent o heroi? Ni una cosa ni l'altra. Jo crec que ell feia el que havia de fer perquè la seva família estigués segura. I si li tocava robar perquè el van acusar d'un crim que no va cometre i va haver de fugir, doncs li tocava robar, no podia treballar a la terra. El Serrallonga era un seductor. Sí, això ho tenia. Sí, la llegenda diu que les dones sortien de la muntanya a buscar-lo. Ara ja sé que és estar amb un home. I el teu marit? El marit no era un home. Era una mala bèstia. Què és el que té Serrallonga que totes les dones estaven boges per ell? Doncs suposo que és aquest instint animal de supervivència, de tirar endavant, de ser com molt toro, no? Tinc por que em deixis per algun altre. L'estimo tant perquè hi ha persones en aquesta vida que encara creuen en l'amor incondicional i la Margalida de Serrallonga és una d'elles. Està completament enamorada, dona tot per ell, plora en silenci per ell, l'espera i, sobretot, porta tota una família cap endavant, que és el que fa amb tota la pel·lícula. Ordena alguna cosa. A tu t'agrada fer de dolent? Sí. O t'hagués agradat més? Aquest dolent és tan dolent perquè té enveja del Serrallonga. No, a mi m'agrada molt fer el meu personatge. A mi per res em toca fer el Serrallonga ara, em tocava fer el personatge aquest. Serrallonga no era un encant de persona. Tenia encants, però era un tio... pues un assassí, etcètera, etcètera, no? També. Vull dir que... I aquí ens quedem amb una part del personatge que el redimés molt i que crea la llegenda, finalment. Tu ets el virrei, que és el representant del monarca de Catalunya, i si féssim un paral·lelisme, series Montilla. Seria el Montilla, sí. Bueno, sí, clar, el que passa, clar, en unes altres circumstàncies, perquè en unes circumstàncies de dominació des de l'estat espanyol, i el virrei era el representant del rei d'Espanya. Per què ha fet aquesta sèrie per la tele i no pel cinema? De fet, és igual. Lo important és que la vegi la gent, que els catalans que la vegin puguin disfrutar d'aquest personatge i segurament des de la tele encara tindrà opció de veure-la molta més gent. Pare! I tu, abans de fer aquesta pel·lícula, sabies la història del Serrallonga? Sí, perquè és un jove bandoler català i jo, com soc de Catalunya, no el conec. Què és el proper que t'agradaria fer? Una pel·lícula amb el Jackie Chan de riure. És el meu autor preferit. Faig karate ara. Sóc en Joan Sala, de Serrallonga. On el puc trobar? Serrallonga us torna els diners que el rei us ha robat. Visca en Serrallonga! Visca! Bé, molt bé. Dura 3 hores, però la veritat és que m'ha passat molt de pressa. Trobo que està molt ben ambientada i que, bé, ho fan molt bé. M'ha agradat més del que pensaves. Sí, del que jo pensava. No? Sí. I els actors, bueno, molt bé, formidable. Ha sigut molt emocionada al final, molt impressionant. Preciosa. M'he tret un mocador de paper per aixugar-me perquè m'he emocionat molt. M'ha agradat. A mi, a més, aquestes històries èpiques m'agraden molt.